A Real Dance Palace, l'única acadèmia de dansa al poble de Santa Eulària de cara al curs que comença, ja ho tenen tot preparat per garantir la màxima seguretat dels seus alumnes. Dins l'entrada tenim un sistema de benvinguda que és limpieza de pies, limpieza de manos, mascarilla obligatòria i bueno, una distància de seguretat més o menys d'un metre i mig dins la recepció, una capacitat més o menys de 5 persones. Encara que alguns pares s'hi han mostrat més cautelosos i han decidit esperar com es desenvolupen les pròximes setmanes, la majoria ja han començat a apropar-se a l'acadèmia per reservar la seva plaça. Tenim que fer vida normal amb totes les precaucions i més endavant ja veuran. A Vila, l'acadèmia de Davinia Van Praag ha decidit limitar l'entrada exclusivament als alumnes per crear dins del centre una bombolla protegida de l'exterior. Aquest estudi, conegut a competicions internacionals de dansa, ha patit una mica més les conseqüències de la Covid-19. He anulado todos mis eventos, anulo también todo mi campeonato, que en un momento cada año voy de campeonato y ya me lo han cancelado dos veces. La reducció de la ràtio d'alumnes per classe ha suposat una ampliació de l'horari per garantir una plaça a tothom, ja que tot i la crisi sanitària, el nombre de sol·licituds d'inscripcions es manté similar als cursos anteriors.